a tots, molt benvinguts a aquest dia gran de festa en el nostre poble. És el motiu de la festa major d'estiu, celebrar Sant Cristòfol, aquest dia 25 de juliol, que també per tota l'església és Sant Jaume. En fi, record de figures gegantines de l'església que ens han marcat i que nosaltres no volem oblidar. Amb la nostra paraula, els dons que us presentem, i feu que ella mateixa ens abrandi amb el foc d'aquell amor pel qual Sant Cristòfol va superar els turments del seu cos. Portaven ja uns mesos que hi havia bastantes dificultats i problemes en el funcionament del mecanisme del rellotge i hem signat un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament perquè aquest servei públic pues, continuï prestant-se al nostre poble i alhora també pues, ajudi a les nostres festivitats, a la convocatòria de trobades religioses, etc. Sí, la gent té molta estima aquest gest de la benedicció, que és demanar l'ajuda de Déu, la protecció de Déu, doncs, en aquestes eines de transport, de treball, i que sempre tenen el seu risc i el seu perill. No? Pues, amb molta simpatia i molta estima pues, també hem demanat la benedicció de Déu sobre els cotxes, ja que Sant Cristòfol és el patró dels conductors.